Vale. Yo no he escuchado que se... Mi Zoom hoy no me ha avisado que se está grabando, pero supongo que está grabando bien. Vale, pues como decía antes, empezamos con la primera presentación. La Neus y la Ángels nos hablarán de las troballas de la encuesta anual de satisfacción del paciente postoperat de la área quirúrgica. Entonces tenemos con nosotros hoy la doctora Neus Fabregas, que es consultora senior del Servei d'Anestesiologia, eso es difícil de pronunciar, per mi, consultora de calidad y seguridad de la área quirúrgica. En los últimos años ha estado trabajando en todos los temas relacionados con el sistema de gestión de calidad del servicio de anestesia y la área quirúrgica, colaborando con también poder a conseguir certificación ISO, y también participa activamente en el núcleo de seguridad de la área quirúrgica y en el análisis de circuitos siguiendo la metodología Lean. Y también estará presentando con la María Ángels, que es cap de gestión responsable de dadas de la área quirúrgica. Y me tenéis que disculpar porque estoy mezclando castellano y catalán. Perdoneu, la María Ángel es graduada en ciencia empresarial, MBA, máster en Big Data y máster en innovación y emprendeduría. Ha estado también muchos años en la empresa privada como responsable de administración, adjunto a gerencia, y lleva 24 años en el Hospital Clínic en diferentes puestos, por lo cual un recorrido bueno, muy largo y muy interesante seguramente dentro del Hospital Clínic. Bueno, no me extiendo más, si os parecen, y os dejo ya la palabra. Si podéis compartir directamente vuestra presentación, y esto, como comentaba antes, unos 20 minutos de presentación. Pues muchísimas gracias por estar y compartir hoy con nosotros. Bueno, buenas tardes. Iremos alternando, bueno, irem alternant una mica la presentació entre la Maria Àngels i jo. Llavors, com veieu, el títol és que nosaltres estem interessats en saber quina és la percepció que tenen els pacients de l'experiència que han tingut mentre han estat ingressats en un hospital, no? Després d'haver patit una intervenció quirúrgica. Nosaltres això ho vam començar a posar en marxa l'any 2019 perquè estàvem tirant endavant tot el tema de sistema de gestió de qualitat, i Plaensa, des del CatSalut, sí que cada 3 anys envia unes enquestes, però nosaltres volíem tenir una mica més d'informació que aquesta que envien cada 3 anys. Llavors, el que vàrem fer va ser veure de quina manera podíem aconseguir entrar en contacte amb els pacients. Llavors, amb això ens va anar força bé el poder disposar d'una plataforma, que és el Lyme Survey, que l'Hospital Clínic deixa a l'abast dels professionals per fer enquestes que es poden arribar als pacients. I a través de la Maria Àngels, que va entrar en contacte amb direcció de sistemes d'informació, doncs vàrem poder difondre aquesta enquesta, que la vàrem elaborar seguint les preguntes que feien dintre de Plaensa, no?, del CatSalut, les centrades en el pacient postquirúrgic. Vam fer una enquesta curta, 12 preguntes, per cirurgia amb ingrés, i menys preguntes, més curtet encara, per cirurgia sense ingrés. Ho hem dividit en dues àrees: pacients que venen a operar-se i ingressen, i pacients que venen a operar-se i se'n van l'endemà a casa seva perquè és cirurgia major ambulatòria. Fixeu-vos que aquí posa que ben bé a l'any operem més de 20.000 pacients, o sigui que el volum que tenim és alt, però els pacients que tenen correu electrònic, doncs, són menys, encara que últimament hi ha hagut bastant increment en la quantitat de pacients o familiars que disposen de correu electrònic, no? Si vols explicar allò del survei, això, exacte. Ara, ell ens explicarà una miqueta més de quins són els plans de l'hospital respecte al tema aquest d'anar a fer enquestes en els pacients, no?, o qüestionaris. Sí, actualment nosaltres estem treballant amb el Lyme Survey. Ja fa 4 anys, des del 2019, vam posar en marxa tota aquesta interacció amb els pacients, i bueno, anirem presentant després els resultats, que han estat força bons, i estem una mica a l'espera en el nou projecte que té l'hospital del Quest Clinic, en el qual podem interactuar amb el pacient a través de la meva salut, del meu clínic, i d'aquesta manera intentarem fomentar una mica més la participació
amb el pacient de forma més regular, perquè ara fem uns talls de 3, 4, 5 mesos, depenent de les circumstàncies i els calendaris, i és tota una rutina molt manual, no? Quan apliquem el Quest Clinic intentarem que això estigui més automatitzat. Si voleu, ja comencem a preparar el que és l'anàlisi dels prems dels pacients. A veure, un segon. El primer semestre del 2019 vàrem començar a demanar als pacients que ens donessin la seva opinió en alguns aspectes que es van considerar d'interès amb un marc de millor d'atenció que ofereix l'Hospital Clínic als pacients quirúrgics. I fins al moment hem fet del 2019 fins al 2022. Actualment disposem del 75% dels correus electrònics dels pacients que passen per nostres quiròfans. Per tal de fer l'anàlisi, hem agrupat i segmentat els pacients depenent del seu tipus d'intervenció quirúrgica, pacients sense ingrés, de forma ambulatòria, o pacients amb ingrés. No han estat incloses les intervencions locals ni els procediments d'oftalmologia en cirurgia major, així com tampoc han estat inclosos en l'anàlisi els pacients que han estat èxitos en aquest últim període. El número de mesos seleccionats és irregular perquè ens hem hagut d'anar adaptant a la circumstància Covid en què els quiròfans es van veure afectats i vàrem haver de tancar. Per això, en el 2020 només vam fer un tall de 3 mesos. A veure... En blau veurem els pacients de cirurgia sense ingrés, que els vam convidar a contestar un qüestionari de 12 preguntes, i en taronja els pacients amb ingrés, que van ser convidats a contestar un qüestionari de 9 preguntes. En els dos grups es pot veure una participació en l'últim any, per exemple, que gira entorn del 39-45%. L'índex de confiança acordat en la ISO per donar per bones les respostes havia de ser del 95%. I com a la taula, a la columna de la dreta, podem veure la satisfacció global expressada pels pacients, que en tots els casos i al llarg del temps s'està veient que és bastant estable, entorn del 8.5 sobre 10. Vale. En la fase d'anàlisi hem agrupat els ítems del qüestionari en 3 grans grups. Preguntes relacionades amb els aspectes emocionals, preguntes sobre la informació que van rebre els pacients i preguntes enfocades als pacients que van tenir una cirurgia ambulatòria. En el grup 1 vam fer preguntes del tipus com s'ha sentit tractat el pacient tant per personal mèdic d'anestèsia com per infermeria. L'avaluació és d'un 9 sobre 10. Com ha sentit que el van tractar per compensar aquest dolor al llarg del procediment? El pacient també ho ha valorat molt positivament, al torn del 9, de 9 sobre 10. I el respecte de la seva intimitat, també, en torn al 8. En l'altre grup analitzat, es va demanar que ens valoressin la informació que el pacient rebia abans del procediment quirúrgic, durant el procediment quirúrgic i de què és el que havia de fer quan marxés a casa. Aquí les valoracions són entorn al 8, el 8 sobre 10 també. I en l'últim apartat, en l'últim grup, són preguntes dirigides a pacients ambulatoris, especialment en referència al seu moment postalta, al seu seguiment telefònic, com va ser l'atenció que el pacient va rebre quan va necessitar tocar i quant temps va haver d'esperar perquè se l'atengués. Aquí és on hem posat el focus de millora perquè la valoració ja no és tan satisfactòria. Satisfacció global. Veiem que és molt lineal al llarg dels 4 anys. Hi ha que dir que en el 2022
hem afegit els pacients de cirurgia major ambulatòria que han estat intervinguts a la seu plató, que actualment són el 60% de les intervencions ambulatòries. També considerem que bueno, també han estat incloses totes les especialitats quirúrgiques en el document que hem entregat a la nostra direcció. Hi ha detalls per especialitats i detalls per les seus, per si calgués doncs, fer un anàlisi focalitzat atenent a les circumstàncies concretes. Recentment hem presentat un pòster al Congrés d'Hospitals de Dubai on volíem transmetre i explicar la nostra experiència amb aquest tipus d'actuacions. Percentatges per respostes. Els percentatges en aquest moment estem amb un 40-45%. Els pacients responen molt positivament. Vam obrir l'enquesta el 9 de juny fins al 30 de juny i en aproximadament 20 dies van entrar 2.400 respostes, tant d'ingrés com sense ingrés. Haguessin estat moltes més, però el pacient en molts casos no està obert a facilitar l'ús de les seves dades i un cop que entra a l'enquesta, abandona l'enquesta i no vol continuar-la. I això hem detectat que s'està produint entre el 20-25% dels casos. També vam donar la possibilitat de que els pacients poguessin fer-nos arribar comentaris que creiessin relacionats amb la seva experiència a l'hospital i el 39% ho han fet. Hi ha comentaris molt interessants i hem fet un treball de classificació per tal de treure aprenentatge i fer d'això propostes de millora. Vale. Ara la doctora Fàbrega s'entrarà més en detalls. Hem intentat agrupar una mica, encara que veieu que aquí hi ha un llistat bastant important, però els pacients, clar, parlen de moltes coses. Cada un explica el que li preocupa més o el que ha trobat més a faltar. La majoria agraeixen, la majoria diuen que han tingut un tracte molt bo, però a pesar de que ho agraeixen i diuen que han tingut un tracte molt bo, també expliquen més coses. Llavors, aquí hem seleccionat, veieu que les columnes són els diferents anys, i les files, doncs, la A són agraïments, B, tracte, on el tercer seria que han tingut queixes de tracte. Sabeu que és una cosa que sempre doncs, es pregunta molt, perquè poden dir que han estat en general molt ben tractats, però que aquell torn doncs, a la sala on sigui doncs, hi havia algú que els va tractar o que no es van sentir prou ben tractats. Això també passa. Pacients que ens han dit que han tingut complicacions o que han tingut dolor, pacients que diuen que han rebut poca informació després de la cirurgia o que troben que no estem coordinats respecte als diferents serveis nostres i després a l'hora que el pacient marxi d'alta o que han hagut d'esperar massa temps en diferents moments de tot el procés. O sigui que veieu, el total general de respostes són 1.100 i pico de respostes. Això, pacients amb ingrés. I amb els pacients sense ingrés, la tònica també és bastant semblant. Els que posen OC vol dir que no fan cap comentari, que escriuen, però escriuen una cosa que no és ben bé un comentari, que es pugui classificar dintre de tots aquests que hem posat. D'aquests de cirurgia sense ingrés, doncs el total ha sigut gairebé uns 700 pacients. I veieu que sempre l'agraïment i que o que estan molt agraïts o que han estat tractats molt bé també és el que predomina. Però que, a continuació, aquí no hi són tots, perquè després hi ha pacients que diuen diverses coses. Agraïment i no seguiment, no falta d'informació. O sigui, clar, i això, com que cada un ho fa diferent, doncs no ho hem posat aquí perquè ni es veuria i la llista és molt llarga. Val? Doncs hem triat algunes frases que ens sembla que són representatives, no, del global. Que penso que a vegades que una imatge val més que mil paraules i que són és la mateixa... la redacció és la redacció que ha fet el pacient. O sigui, nosaltres no hem manipulat el redactat. Hi ha gent que escriu poc, hi ha gent que escriu molt. Per exemple, el primer diu que li hagués agradat poder parlar amb el cirurgià, o sigui, això no el va veure després de l'operació. Després, un altre pacient que diu que ha tingut complicacions en el postoperatori i que realment doncs, que ha estat un mes més ingressat i que encara té problemes.
un altre diu que l'informe d'alta no ha estat complert, que no hi havia tota la informació, que després haver d'anar a urgències a un altre hospital i que no tenia la informació necessària. Són coses que moltes vegades no tenim, no ens arriba aquesta informació. Doncs, per exemple, aquesta és una persona que, bé, sabem que és algo que passa. En el nostre hospital hi ha molts, doncs que et programen i després et desprogramen. Aquesta va arribar a estar ingressada i en la segona vegada doncs, tampoc la van poder operar. I bueno, ella va sentir que realment, doncs, va dir que està, veieu que, a part, a baix de tot, posa que està molt contenta, no? Està molt contenta, però, clar, aquesta situació doncs, realment per ella va ser doncs, molt estressant, no? I que potser li va semblar que no va estar prou ben compresa, no? Quan li va passar això. Llavors, aquí veieu que n'hi ha un que diu que va haver-hi descoordinació en el moment que el van passar d'un lloc a l'altre, que va mig caure. Bueno, doncs, es queixa una mica d'això. Un altre que va dir que li agradaria que li expliquessin l'operació que li farien però que no ho van fer, no? I llavors que, bueno, que tampoc va tenir oportunitat de fer-ho. Aquí veieu que en aquest últim diu que està molt agraït, no? Però que es pot millorar una mica més. Per exemple, que clar, que la informació que es dona és molt escueta i que potser li hagués agradat poder parlar una mica més no? del tema amb el cirurgià. O sigui, el temps sempre és un problema. Després aquí, veieu que aquí, per exemple, que després de la intervenció, doncs que encara no havia contactat ningú amb ell, que estava una mica nerviós, però que tot el procés va ser perfecte. Eh? O sigui, això, jo penso que té bastant de valor, que, bueno, que entenen que tot ha anat bé, però que entenen que demanen doncs, una mica de millora d'alguns aspectes. Nosaltres estem pendents també de veure com podem fer feedback amb aquests pacients. És una cosa que ens preocupa, perquè ara hem pogut llegir tot el que ens han dit, però voldríem tenir una mica de feedback i això... Potser, com ha dit abans a Maria Àngels, en el moment que funcioni més el meu clínic, podrem tenir una mica de feedback, però no és fàcil. No és una cosa que necessita algú que estigui pendent d'això i, bueno, veurem, no? Això, estem oberts a qualsevol suggeriment per millorar. Llavors, aquí, per exemple, el primer veu, doncs, esclar, segons on te va caure, diu que el personal estava cremat. Bueno, fem comentaris, diem coses, a vegades pensem que els pacients no ho senten, els pacients sí que senten, escolten tot el que estem dient. I el de sota és un cas que passa a vegades, que és un pacient que havia estat tractat a la CMA, entra en circuit de cirurgia major ambulatori, tot està perfecte, però té una complicació, truca, li diuen que ha d'anar a urgències i quan arriba a urgències, allà entra a formar part del pool de pacients atesos a urgències, que allà s'ha d'esperar el que li toqui. No és un circuit que en aquest moment encara està així, i que veiem també molta oportunitat de millora amb això. No? Que no va tenir res a veure al matí amb la tarda. I aquí veieu això que hem ressaltat en verd, que ens sembla molt interessant, que aquest pacient diu que considera necessari crear un protocol d'interacció metge-pacient a efectes d'allunyar el sentiment de cosificació que sorgeix quan el pacient es relaciona amb el seu metge. De diferent manera ens ho han dit uns quants pacients, no? Que senten que la conversa no és d'igual a igual o que es tracta d'una mica de manera poc personalitzada. No? Encara que després, per exemple, diuen que l'equip és fantàstic, però que, clar, que podia haver-hi un millor... No? Una millor relació, una millor comunicació entre els professionals i els pacients. I aquí a sota, una cosa que també hem volgut recalcar, que això amb el Covid doncs, ha sigut bastant flagrant, que és la soledat que han tingut molts pacients durant el seu ingrés. Llavors, aquí veieu un pacient, d'aquesta parrafada tan llarga, que diu que, clar, que voldria participar en les decisions que afecten a la seva salut i que realment doncs, no ho ha pogut fer, no? Alguns diuen que algunes cirurgies tindrien que ser acompanyades d'una assistència psicològica, no? Uns altres, per exemple, voldrien haver decidit més sobre el que se li ha fet, però diuen que no tenen coneixement i que tampoc poden decidir perquè no han estat prou informats, no? I aquí fixeu-vos aquest darrer, que diu que va estar ingressat un mes i mig per complicacions, però en canvi dona moltíssimes gràcies a tothom perquè la van tractar molt bé i va estar doncs, molt contenta amb el seu tractament, no? És a dir, hem volgut posar només alguns exemples perquè si no podríem estar molta estona parlant, però com a conclusions hem escrit aquestes tres, que podrien ser unes altres, i que realment els pacients voldrien rebre més informació, més completa, més sovint, no? Abans de la intervenció, després de l'operació, al anar cap a casa, voldrien tenir molta més informació de la que es pensen, no? De la que diuen que tenen. Nosaltres pensem que les enquestes és una bona manera d'obtenir aquesta informació i que el fet de deixar l'oportunitat que puguin escriure el que pensin
veiem que realment ho utilitzen, no? Que tot és millorable, potser hauríem de canviar una mica. Potser podríem canviar les preguntes, que ja dic, al començament ja dic que ens hem vegat amb les que feien a Plaensa, al CatSalut, que suposo fer unes preguntes contrastades, no? I que nosaltres, al final, doncs, hem comprovat que l'avaluació de les experiències, en general, han estat molt estables. És a dir, que realment, quan tu preguntes per la satisfacció, els pacients doncs, estan, considerem que molt satisfets de la seva experiència global en el nostre centre. Això de compartir. I fins aquí, doncs, la nostra contribució en aquesta sessió, no? Explicar, doncs, la nostra experiència. Qualsevol cosa que vulgueu comentar, penso que queda poc temps, si voleu deixar-ho al final, el que tu vulguis, en Sofí. No, bueno, primer, moltíssimes gràcies per la presentació, no? Molt, molt interessant, no? Tantas cosas, ¿no? Con esta encuesta ha salido. Sí, yo veo que ya hay una mano levantada. Marta, adelante. Bé, primer de tot, moltíssimes gràcies per la feina que feu. Moltíssimes gràcies, a més, per de donar bombo i platillo, d'explicar-la, no? És molt important. Estic molt d'acord amb un comentari que ha posat una companya, que és la Eva, que és un treball, jo crec que penso, molt arduo, però que poquet a poquet, fent feina de formigueta, doncs es va fent camí. No? Llavors, jo crec que també penso, com a opinió, com a pacient, eh? I ara que estic una mica més col·laborant, jo penso que també ens trobem a Espanya, bueno, al país, igual, com un problema educacional. La gent o no es queixa, vale? O només es queixa. No? I feu moltes coses bé. I a vegades això no es posa en valor. Que a vegades són com reclamacions, reclamacions. Bueno, sí, perquè els pacients també necessitem. Ens ha de preguntar, no, entenc que com a servei assistencial no podeu esbrinar què pensem els pacients, ens ha de preguntar, però si els pacients no ens expressem, és impossible que ho sapigueu. Tenim una feina molt àrdua, o sigui, enhorabona, enhorabona. Tinc un parell de preguntes de lo que he comentat. Vale? Jo sempre prenc notes, ho sento. Si no m'equivoco, heu comentat que entre la diferència entre aquests 80 pacients de que hi havia uns amb ingrés i altres, diguéssim, sense ingrés, com operacions ambulatòries, que eren 80, vale? Heu dit que ja es feien 12 preguntes a les persones sense ingrés i 9 preguntes a les persones amb ingrés. No sé si ho entès bé. Aquesta diferència, entenc que ha d'haver una diferència, però jo potser faria més preguntes a les persones amb ingrés, que necessiten més, bueno, o poden expressar més degut al temps que es passen al centre. No, perdó, eh? Saps què passa? Que és que, clar, nosaltres ens hem centrat a tot el que és l'aspecte des de l'àrea quirúrgica, saps? Llavors, tot el que és el, no, el quiròfan i tot el procés i el que és que passa a la sala d'hospitalització ja és diferent. Els pacients també ho expliquen, perquè ells expliquen tota la vivència independentment, però el nostre aspecte, diguéssim, que més ens interessa és tot el que és al voltant de la cirurgia. I llavors hem agafat, com he dit abans, l'exemple de les preguntes que fan al CatSalut per valorar-ho i llavors hem fet poques preguntes perquè és més fàcil obtenir resposta a una enquesta de poques preguntes que una enquesta de moltes preguntes, saps? Perquè és per facilitar-ho. Preguntem el que ens interessa més de saber, val? I per això hem arribat en aquest... Però és una cosa que nosaltres mateixos anem comentant de veure si volem modificar. O sigui, això ho hem fet igual tots aquests anys, però ara estem en converses, no, amb vosaltres doncs, per veure si és el moment de fer algun canvi per millorar. Vale. Vale, no, t'ho agraeixo. La següent pregunta seria, què creieu que podem fer des del punt de vista de pacients per involucrar-nos més en aquestes enquestes, que a vegades la gent, el que dius, perdeu entre un 20 i un 25% de respostes, no? De quina awareness podem fer, bueno, awareness, com, o des de pacients, o des del programa aquest tan important que feu al clínic, o associacions de pacients, el que sigui, per involucrar els pacients d'una manera constructiva. Creieu que podem fer alguna cosa perquè, hosti, que doni una opinió d'una manera constructiva i col·laborativa. Sí, sí, s'ha de fer una mica de propaganda de que contestin les enquestes que reben de l'hospital. Perquè si entre tots ho volem millorar, és a dir, quan t'arribi, dedica-li 10 minuts, perquè, clar, és curta.
en 10 minuts, saps? I amb això, doncs, no? Crear aquest clima de que almenys aquestes enquestes que els arriben dels centres hospitalaris o dels ambulatoris o dels llocs on són atesos habitualment, doncs que les contestin, que perdin una mica aquesta estona per contestar-les. Correcte, entenem, jo penso que seria un win-win. Perdó, entenem, ens trobem que els pacients són d'edat avançada i estem utilitzant tecnologia. Aleshores, moltes persones, quan reben aquesta enquesta, doncs es perden. Llavors han d'esperar el fill i la filla i ja s'obliden, no? Però bueno, hem de treballar aquesta fidelitat que ens té el pacient, i llavors crear aquest vincul perquè al principi no ens responien al 40% com estem assolint ara, no? Perquè els pacients són reincidents, entre cometes, i s'operen diverses vegades, llavors ja saben de què va, ja esperen l'enquesta i ja anem incrementant aquest percentatge. Tenim dos mans de gràcies, Ai, perdona. I enhorabona per la feina. Gràcies. Gràcies. Sí, tenim dos mans levantades, el Raimon i després la Maite, i si us sembla, després seguim amb la presentació de la Maite i després també tindrem més temps per més preguntes. Raimon. Sí, jo també us volia felicitar per la feina feta, però us volia preguntar com si heu introduït algun projecte de millora a partir de les enquestes que feu, perquè està bé preguntar, però hem de preguntar per intentar millorar. I també, relacionat amb la primera, o semblant, si heu pogut saber... si heu pogut visualitzar quins serveis, o si hi ha serveis que tenen més problemes o que en tenen menys, perquè vosaltres des de l'àrea quirúrgica en teniu molts i hi ha coses que heu explicat que jo crec que depenen dels serveis. Sí, sí, hem fet diversos projectes de millora, sobretot en els punts en què hem vist que la puntuació és més baixa, doncs es detecta, doncs, intentem millorar-ho. Tenim diferents projectes en marxa per intentar millorar. El que passa és que són situacions que a vegades no són senzilles, necessiten molt temps per poder petites millores posar d'acord a molta gent. I respecte als serveis quirúrgics, els hem enviat aquest any a tots els serveis quirúrgics l'enquesta dividida per les respostes de cada servei. Amb la qual cosa, cada cap de servei quirúrgic ha rebut aquest any, perquè l'any passat l'han penjat, diguéssim, al nostre intranet, però aquest any hem fet un pas més i l'hem dirigida directament als caps de servei quirúrgics. Merci. Maite, vols preguntar alguna cosa? Estàs amb el micro apagat, Ara, que no podia. Ara sí. Vale. Era una curiositat, perquè potser no ho he entès, les enquestes, en quin moment li entregàveu als pacients o com les... Sí, o sigui, fem una llançada d'enquesta a l'any i els enviem als pacients que els 6 mesos anteriors han estat operats, o els 5 mesos anteriors o els 4 mesos anteriors, saps? Depenent. El 2020 només van ser 3 mesos perquè, clar, va haver-hi un parell de mesos que quasi no es va operar ningú. Però procurem que sigui com a mínim 5-6 mesos. A nostre, això és una cosa, com deia la Maria Àngels abans, que volem millorar perquè hi ha pacients que ja fa molts mesos que s'han operat i potser no se'n recorden prou bé. Per això ho volem fer més... Com que estigui... L'ideal és que estigui sempre obert, saps? I que el pacient sapigués que pot anar allà a donar resposta a tota una sèrie de preguntes que sempre estiguin obertes i a posar els comentaris que vulgui escriure. Jo penso que és l'ideal. Llavors, amb això aconseguiríem molta més participació i més feedback, també, saps? Que ara és el que trobem a faltar, una mica de feedback, de poder nosaltres contestar als pacients sobre les coses que hem pogut fer en resposta als seus comentaris. Gràcies. I una última pregunta que veig que la Marta també... Sí, hola. Bueno, felicitats pel treball. Jo volia... Bueno, dues coses que a més les acabes de contestar. Hi ha un any que tenim més respostes. Us heu plantejat que si les respostes... O sigui, si les enquestes es fessin més immediatament després de l'alta o bueno, que hi hagués un algoritme, no?, que a mesura que es me les van donant d'alta poguessin llançar les enquestes, tindrien més índex de resposta, no? Perquè quan passa temps, a vegades les persones ens oblidem, no?, de l'experiència, o jo no la considerem que és tan rellevant com per dedicar un temps a donar resposta. I l'altra cosa que has comentat també tu, no?, que ho hem parlat en altres sessions aquí, és el tema del feedback, no? Porteu 4 anys fent enquestes i jo crec que és important, almenys aquests pacients que han dedicat aquests 10 o 15 minuts a contestar,
bueno, poder-los fer un resum, no? De, i més si tenen que autoritzar les dades, perquè entenc que l'enquesta, bueno, no és, és anònima, però que teniu aquí l'heu enviat. Bueno, jo crec que és interessant, no? Per animar també a les persones a que ens ajudin, no? A millorar. Eren les dues coses que us volia contestar. I si sabeu per què ha pujat tant la resposta, si heu fet alguna acció de l'any 2021 a l'any 2022. Perquè s'ha doblat pràcticament l'índex de resposta. Sí. A veure, la primera pregunta és, ho fem un cop a l'any? Perquè això és una tasca molt manual i és una feina que fem entre mils de feines que fem, no? Llavors, de moment, vam decidir que fèiem un tall de 5 mesos, perquè també són dates que el mes de juliol comencem l'auditoria de l'àrea quirúrgica i aleshores volem tenir un testeig del que ha anat passant, no? Llavors, com els resultats són bons, tampoc hi ha aquella cosa de dir hem de fer-la més sovint perquè no tenim inputs, no? De moment estem així fins que puguem activar el meu clínic i hem pensat algunes coses de dir, doncs, centrar un cirurgia major ambulatori, donar-los una espècie de fulletó amb un QR, amb un enllaç, perquè durant tot l'any puguin anar alimentant l'enquesta. Són coses que anem parlant i que, bueno, s'han d'anar estudiant a veure quines són les millors opcions. L'altra pregunta que deies, per què creiem que tenim més respostes ara? En número et diria que perquè la mostra és molt més gran dels pacients que enviem, també perquè el pacient que ve al clínic no supera una única vegada i per tant avui rep l'enquesta, l'any que ve la torna a rebre perquè es torna a operar, llavors ja sap de què va el tema. I es vol fer escoltar, no? Hem vist al llarg de les enquestes que els pacients es volen fer escoltar i que és una via que han trobat d'ells per dir la seva, no? Perquè posem un camp de comentaris molt obert perquè puguin opinar. També ens arriben opinions, com hem dit, de com els tracten a la sala, coses d'aquest tipus, que no és l'objectiu de l'enquesta, perquè deixem ben clar que l'objectiu és a l'àmbit quirúrgic, però és la forma que tenen ells d'expressar, si són agraïments, agraïments, però també punts de millora que ells com a usuaris consideren que durant la seva estada hospitalària, per exemple, o el procés assistencial, doncs podria ser molt millor que ho és ara. No? I perdona, hi ha una altra pregunta. Perdona, odio interrumpir, pero me toca hacer este papel porque me sabría mal que la segunda, ¿no? Ponés claro, no, ya está. Perdonad, pero es que gracias, va pasando no. Muy rápido el gracias. Tiempo y seguramente también como nos presenta, bueno, algo yo creo bastante relacionado, quizás podemos también añadir, bueno, este trabajo en estas reflexiones que estamos teniendo ahora. De nuevo, disculpad. Y ahora pasamos, bueno, palabra a Maite Franco, que Maite Franco es referente de calidad y experiencia de paciente en el Parc Sanitari Pere Virgili y nos presentará su experiencia de paciente en la evaluación de servicios que incluye la visión del paciente, familia y profesionales, bueno, para identificar puntos de mejora. Así que Maite, adelante. Vale. Hemos Gracias. Empezado 5 minutos tarde, así si os parece bien, también terminaremos 5 minutos tarde para poder generar un poco de debate después de tu presentación. Gracias, Maite, adelante. A vosotros. Comparto pantalla. ¿Lo veis bien? Sí, sí, vale. Sí. Vale. Bueno, pues en principi el projecte que venim a presentar va ser una avaluació del servei de la unitat de Ayong d'aquí del Parc Sanitari Pere Virgili. Us explico. Aquesta unitat és una unitat que va ser creada al 2020 arrel de la pandèmia de Covid. Llavors, dintre del plan d'adaptació d'hospitalització del servei d'oncologia mèdica, bueno, es va reestructurar tot el servei, deixant una unitat d'hospitalització a l'Hospital Vall d'Hebron, a la 7a planta, per pacients oncològics hiperaguts, i es va obrir
aquesta unitat de ION, que és una, les, són les sigles d'atenció intermèdia oncològica a Parc Sanitari Pere Virgili. Llavors, era una, és una unitat que es va crear amb l'objectiu de poder derivar pacients oncològics que no necessitessin una atenció tan especialitzada o tan instrumentalitzada per evitar pues, passar per urgències o estar no, molts dies allà ingressats en, en una unitat oncològica com més especialitzada, i aquí podrien rebre pues, atenció una mica més multidisciplinar i de convalescència. Llavors, la unitat es va posar en marxa l'1 de juliol de 2020, va començar amb uns 16 llits i bueno, el 15 de setembre del mateix any ja es va ampliar amb 32 llits. Llavors, un cop es va, no, han passat 2 anys, es va voler fer una avaluació del servei. Llavors, jo, juntament amb Aida Rivera, que és la, la referent de recerca del de Parc Sanitari Pere Virgili, vam fer un anàlisi de, del servei des dels dos punts de vista, un anàlisi de dades com més pures i una metodologia més d'experiència de pacient més qualitativa. Llavors, així em resumo, us resumeixo totes les dades que vam treure més de sistemes de informació. Pues, bueno, vam analitzar el nombre d'altes, l'estada mitjana, que provenien més d'urgències, que l'edat mitjana, tot i que no, en un primer principi ens pensàvem que potser era més elevada, tampoc no era tan, tan elevada, ens sortia una edat mitjana de 67,9 anys i que la major part dels pacients provenien d'urgències versus un 38% de pacients que venien d'hospitalització. Jo les dades, aquestes dades les passo una mica més ràpides. Com a troballa així que ens, no, que ens va agradar molt, que, bueno, que vam veure que era bastant interessant, vam fer un anàlisi aquí, aquesta gràfica tan, tan llarga, veieu tots els mesos, no? Des de que es va, no? De, primer, una, el 2019, que només hi havia hospitalització oncològica a Vall d'Hebron, al juliol del 2020, que ja es va obrir la unitat aquí a Parc Sanitari Pere Virgili, i com ha sigut la evolució de les altes d'aquests pacients, no? Si veieu la, la línia de color blau que, no? Que, que va, no? Des de l'inici fins al final de la gràfica, aquesta línia indica el pes de GRD. Això és el GRD és un, el que es diu, les sigles són grup relacionat amb el diagnòstic. És una classificació d'episodis hospitalaris, o sigui, d'ingressos hospitalaris relacionat amb el consum de recursos. És a dir, això ens indica que els pacients tenen un, una necessitat d'atenció com més, més instrumentalitzada, més especialitzada. Llavors, paral·lelament, també vam mirar el GMA, que és, el GMA és el grup de morbilitat ajustada, que el que valora és la complexitat dels pacients envers a patologia crònica amb afecta, o patologia crònica amb afectació d'òrgans. Llavors, valora també visites d'atenció primària, urgències. Llavors, el que vam veure comparant aquestes dues gràfiques és que els pacients de ION, si mirem la gràfica anterior, pel que fa a instrumentalització, evidentment, és, més, és inferior, però de complexitat clínica és superior. Clínica en el sentit de comorbilitat, de... Sí? No sé si teniu algun dubte, m'ho pregunteu. Llavors, pel que fa a dades generals, bueno, vam veure que l'estada mitjana era una, un pèl superior a la nostra unitat, que homes i dones ingressaven aproximadament un 50%, i que la major part de pacients que ingressaven a la nostra unitat eren MACA, principalment. Pel que fa a les altes, bueno, vam fer no, un 3 grups abans d'obrir a Young, després Hospital Vall d'Hebron, després d'obrir a ION i a la nostra unitat. I bueno, la major part de pacients eren alta a domicili
i molt pocs es derivaven realment a l'Hospital d'Aguts finalment. Llavors, per la part d'experiència dels usuaris, el que volíem veure era avaluar tota la trajectòria del pacient des que ingressa fins que marxa d'alta, i per això vam fer primer un grup focal amb professionals, després vam passar entrevistes a pacients, a cuidadors, i vam passar a escala speaker també. Llavors, el grup de professionals, vam definir quins arquetips de pacients i quins arquetips de cuidadors teníem a la unitat. Els professionals ens van dir que hi havia de pacients quatre arquetips principals. Una era el subagut oncològic, que necessitava simplement una atenció per tornar al seu estat basal. Ingressaven per control de símptomes, per atenció al final de la vida o per problemàtica social associada a malaltia oncològica. I pel que fa als cuidadors, van definir dos, uns que estaven ajustats a la situació de mal pronòstic i uns altres que no estaven ajustats. Llavors, dintre de tota la trajectòria de pacients, vam fer un grup focal amb 15 professionals. Era un grup multidisciplinar on van participar infermeria, fisioteràpia, medicina, coordinació de la unitat, treball social, psicologia. Van participar totes les categories professionals que hi ha a la unitat. Llavors, els mateixos professionals, amb la primera etapa que era l'ingrés, ens van dir que la major part de pacients provenien d'urgències, que això ens quadrava, o sigui, ens coincidia amb les dades que teníem de sistemes d'informació, i que molts pacients arribaven a la unitat amb por, perquè tenien unes falses creences sobre el motiu d'ingrés. Pensaven que ser derivats a part sanitari per a Virgili era com que ja no es podia fer res per la seva malaltia i que venien a estar aquí per morir-se. Durant l'ingrés van identificar com a punts forts el ritme pausat de la unitat, l'abordatge multidisciplinar, a tots els espais que hi ha i les activitats, i van destacar el tracte humà. Dintre de la fase d'alta, van pensar que els seus pacients sortien amb una bona capacitació a l'alta. El poder ingressar altres dispositius de part sanitari per a Virgili, com pot ser convalescència o llarga estada, creien que era un valor afegit de la unitat. I pel que fa al prealt, no li donaven valor, perquè deien que com aquests pacients normalment quan van a domicili ja surten amb connexió amb consulta externa o PADES, doncs no creien necessari fer aquest preal, aquest document. Llavors, dintre de la valoració dels pacients i cuidadors, vam fer entrevistes en profunditat amb dos entrevistadors, perquè no teníem molt temps per fer tota l'avaluació de la unitat. Llavors fèiem dos entrevistadors a la vegada, un feia les preguntes i els dos apuntàvem, i després contrastàvem la informació que havíem obtingut. Vam fer 5 entrevistes, una per cada arquetip detectat pels professionals, i els resultats van ser, la veritat és que quan fèiem les entrevistes, fins i tot en algun moment ens vam emocionar, perquè van destacar la humanitat dels professionals, que eren professionals excel·lents, que era un ambient molt tranquil·litzador, la col·laboració entre professionals, la informació que tenien entre ells era molt clara. Van sortir categories molt, molt, molt boniques. Llavors, aprofitant les entrevistes, també vam incloure dintre de l'entrevista avaluació de l'espai i de l'entorn. Vam fer 4 o 5 preguntes sobre el confort, el descans nocturn, el tracte a l'amabilitat, en una escala Likert de 1 a 5 per avaluar-ho també.
Paral·lelament, també vam passar tant, o sigui, d'aquesta escala Speakers vam passar 20, d'entrevistes vam fer 5, llavors d'escala Picker li vam passar alguns més que entrevistes. Els que vam fer entrevistes, que eren 5, li vam passar també l'escala Picker, perquè dintre de les entrevistes també hi havia incloses preguntes de l'escala Picker. Llavors, així ens servien per validar unes respostes i les altres. Llavors, d'escala Speaker en total vam fer 20. A destacar com a positiu és que tots van reportar que el dolor ho tenien controlat. I bueno, com a punts de millora vam identificar una miqueta tot el tema de millorar la informació que se li dona i com se li dona al pacient. Llavors, un cop ja teníem tota aquesta informació, bueno, ens vam dedicar a interpretar-la. Llavors, com ja he dit, la procedència d'urgències sí que ens coincidia amb les dades de sistemes de la informació. La idea dels professionals de que els pacients arribaven amb falses creences no va sortir a cap entrevista que vam fer a cap pacient ni a cap cuidador. I bueno, necessitaríem indagar si realment això és realment així o és una sensació que tenen els professionals. Perquè fa la fase de l'ingrés, el ritme pausat, l'abordatge multidisciplinari i el tracte humà sí que van sortir com a constants a les entrevistes. I sí que vam detectar com a punt de millora que totes els espais que hi ha, totes les activitats que es fan a la unitat, perquè dintre de la unitat es fan moltes activitats com mindfulness, tallers, relaxació, musicoteràpia, art-teràpia, i totes aquestes activitats de les quals disposen en molts casos no arribaven als pacients ni als familiars i no les coneixien. Llavors hem posat com un calendari amb les activitats que hi ha cada dia i l'horari. Durant l'alta vam veure que els pacients realment sortien sense preal, quan realment és un document important de transmissió d'informació cap a l'atenció primària, tot i que surten amb PADES la majoria o enllaçats amb consulta externa. La capacitació a l'alta va resultar que no era percebuda així pels pacients i que en alguns punts era millorable, com per exemple vam trobar un pacient que ens explicava que sortia amb un APEC i no sabia com fer les cures, o sobre medicació, o fins i tot on contactar si en cas de necessitat o d'urgència. No? No sabien a quin número o a quin professional s'havien de dirigir. I bueno, la possibilitat de derivar pacients a altres dispositius ja es va veure com a un punt de valor. Bueno, això és un resum de lo que ja hem dit. L'objectiu d'obrir la unitat era que aquests pacients vinguessin directament d'urgències, que no passessin és estalviar-li tot aquest trajecte que fan per urgències que no aporta valor. En principi, la unitat rep més complexitat de la que en un principi estava ideada, no? Que pensàvem, no és una unitat de cures paliatives. La reducció de les estades, de la complexitat dels pacients i la mortalitat ha tingut un impacte positiu a la unitat d'hospitalització de Vall d'Hebron, i la veritat és que l'experiència dels pacients, sobretot, bueno, destacaven molt el valor de l'excel·lència, el treball en equip, el tracte humà, i molts inclús expressaven que se sentien com a casa en un parell d'entrevistes. I bueno, com a punts de millora ja hem començat a fer alguns. Hem d'indagar més sobre si aquestes idees preconcebudes, no?, sobre que és una unitat paliativa, són realment certes o no. Hem començat a fer accions de millora sobre la informació, sobre les activitats que ofereix la unitat. L'atenció psicològica també s'estan fent canvis perquè sigui més proactiva.
Hem començat a fer accions de millora de la preparació a l'alta en formació als professionals i, en principi, com a punts de millora serien aquests de, els que hem detectat. I, bueno, res més que afegir. Hem anat potser una mica ràpid per recuperar temps. Perdona, Maite. No. Yo creo que ha quedado muy claro. Quizás algunos detalles, ¿no? Pero te podemos contactar también, estás dejando tu correo, ¿no? Podemos contactar a posteriori. Ahora tenemos 5 minutos para preguntas. Joan, tot teu. Hola, bueno, hola. Primer, enhorabona per la feina. Me sembla que el projecte estava molt ben plantejat i els resultats són molt interessants, no? Pots dir diverses metodologies i tenir diferents tipus de resultats. Jo la pregunta que us volia fer va en línia una mica amb la pregunta que ha fet el doctor Camps, no? Quines accions heu començat a través de tots aquests comportaments que heu detectat i també si heu pensat incloure pacients o cuidadors en el disseny d'aquestes innovacions, diguem, per intentar millorar aquests punts o aquests marges de millora que heu detectat. Sí. De moment, clar, el que hem fet ja ha sigut fer formació per preparar l'alta, perquè, clar, sobretot el tema del document del preal, que no el veien, no es feia perquè no el consideraven important, això ja hem començat a fer formació. Del tema, hem començat per lo fàcil, Joan. Lo difícil és lo següent. Llavors, el tema de les activitats, hem afegit la informació a la guia d'acollida dels pacients, del tema de les activitats que es fan a la unitat, que es fan moltes, hem afegit aquestes activitats a la guia d'acollida del pacient, que se li dona quan ingressa. Llavors, hem fet també col·locar a les unitats i a la porta de les sales on es fan les activitats com un calendari amb quin dia i quina hora es fa cada activitat i què més. I en principi això és el que hem fet. Clar, ara ens quedaria com a punt de millora, també hem fet reforçar l'atenció psicològica, que hem elaborat un nou protocol d'atenció al dol i bueno, començarà a implementar ara perquè es farà detecció i ja es fa intervenció, però ho hem posat una mica en ordre. I a més hem aprofitat i s'aplicarà a tot el centre. I llavors ens quedaria tot el tema de les falses creences i millorar quina informació se li dona al pacient, que aquí sí que volíem incloure els pacients amb el disseny. Jo crec que és superbo que heu començat per lo fàcil. Millor començar per lo fàcil que no començar per lo difícil i no començar, no? Si ja es poden fer coses, doncs... Que muy, muy fácil tampoco... Bueno, sí. Tenemos otra pregunta de Neus i Maria Àngels. Sí, jo també volia felicitar per tota aquesta feina que heu fet i penso que d'alguna manera, si mires les xifres i veus que hi ha un 20% de pacients que entren i no surten, no és un tant per cent tan alt com el que potser molts de nosaltres, per desconeixement, ens pensaríem. Mm. I potser nosaltres, com a personal sanitari, que tenim unes idees del que hi ha en un sociosanitari, també podem veure-ho pitjor que el que ho veuen els pacients. Perquè tu, per un costat, dius que la gent ve com enganyada, no sap, però potser no és realment veritat que vinguin enganyats. Potser realment és que no ho saben, saps? O sigui, hi ha molt de moviment i potser tu sí que saps què és un sociosanitari i un pacient potser no ho sap. Mm. I si tu fas propaganda una mica de que doncs, un 80% de la gent doncs, surten i tenen, no? Milloren la qualitat de vida respecte a com han entrat. I a més els hi dones eines perquè puguin, jo què sé, fer la dieta millor, fer esport, fer atenció psicològica, mindfulness... Tu ja, o sigui, els hi fas un tractament actiu que en un altre hospital no els hi faran, saps? O sigui, si van a un hospital d'aguts, això no... És molt difícil que els hi facin. En canvi, que vosaltres sí que teniu l'estructura i teniu el temps i teniu tot. I això pot ser doncs, com un reclam, no? Fins i tot que els que arribin, doncs arribin, a veure, contents entre cometes, contents perquè van a un lloc que els pot donar molta més qualitat de vida després, no? Que no pas si van a un altre.
Sí, sí. A més, la major, no sé si ara no recordo exactament, perquè són dades que va treballar la meva companya, tota la part més quantitativa ho va treballar més la meva companya, l'Aida. No sé si és a uns 50 i pico, se'n van a domicili, vull dir, que és un tant per cent considerable. Ui, amb això vull dir que no tots es moren. ¿Teniu algun altre comentari, pregunta? Quizás no, yo aprovecho ahí los últimos minutos para preguntarte y retomar un poco lo que hemos cortado en la discusión de antes, que era sobre el feedback. Y perdona si lo has mencionado y no me ha quedado claro. ¿Cómo habéis articulado justamente toda esta parte del feedback a las personas que habéis entrevistado y que han participado en la encuesta? La parte de cerrar el círculo al paciente es la parte que tenemos pendiente de reportar, porque realmente donde ahora podemos hacer un buen análisis es a los 4 años, que no son situaciones aisladas, y tenemos más o menos las cosas bastante centradas, ¿no? Entonces, a partir de ahora sí que nos va a tocar cerrar el círculo contactando con el paciente, con todos los que nos contestaron y los que no nos contestaron, porque realmente al ser anónima tampoco los tienes identificados, ¿no? Pero bueno, ver un poco, pero también esperábamos, como decía el doctor Camps, poder decir, nos dijisteis esto y en base a eso hemos hecho esto otro, ¿no? Entonces la idea es esta, que es un tema pendiente todavía, ¿eh? Y Maite, vosotros en este estudio. Claro, en principio, claro, empezamos a nos encontramos con que teníamos que evaluar la unidad, ¿no? Porque hacía 2 años que se había abierto y querían ver resultados, y entonces dijimos, pues vamos a empezar a introducir ya experiencia del paciente en evaluación de servicios. Entonces, ahora tenemos algunas sesiones de feedback a los profesionales, que claro, bueno, supongo que es lo más fácil también, hemos empezado otra vez por lo más fácil, y en pacientes, la verdad es que no lo habíamos planificado cómo lo íbamos a hacer. Porque son pacientes también muy delicados, algunos ya han muerto, entonces no lo planificamos antes de hacer la evaluación. También fue ha sido como una cosa muy pim pam, teníamos pocos meses para hacerlo, fue todo como muy intenso, y la verdad es que a los pacientes no lo hemos tenido en cuenta. A lo mejor podríamos enviarlo a los cuidadores en el caso de fallecimiento. Sí, tendríamos que la verdad es que tendríamos que pensar, a ver, ahora empezaremos eso con sesiones a los profesionales. Hemos presentado los resultados a los directores de servicio y los que nos pidieron la evaluación, que esto ya está hecho. Ahora el siguiente paso es la semana que viene, no la otra, a los profesionales, y el tercer paso será a los pacientes. Vale, pues bueno, muchísimas gracias. Yo creo que por la hora, si os parece bien, lo podemos dejar aquí. Muchísimas gracias a las 3 ponentes por haber compartido todo el trabajo y toda vuestra experiencia. Y seguimos en contacto. Os enviaremos en breve información sobre la sesión de diciembre, y cualquier cosa, pues podemos seguir por email o otras vías. Muchísimas gracias, ¿eh? De nuevo. Gracias a todos los participantes. Adiós, buena tarde. Felicidades a todo el mundo.